Benvingudes i benvinguts al segon CIT Antic Talks. En primer lloc, m'agradaria donar-li la paraula a la directora general de Societat Digital, Joana Barbany, que introduirà la sessió d'avui. Joana? Estàvem amb el mute posat. Bon migdia a tothom, bon migdia, Carme, i bon migdia a les persones que avui ens acompanyeu en aquests moments que estem visquent, que és complicat, però agraeixo veure noms coneguts de persones que fem molta il·lusió que estiguin avui amb nosaltres avui. Com deia la Carme, avui celebrem aquesta segona sessió de la Sit and Talks. Són unes sessions que liderem des de la Direcció General i que es faran cada dilluns d'1 a 2:45. I bé, vam fer la primera la setmana passada, on vam debatre amb la Marta Gascón i amb el Fabrizio Magnani. Ells són persones especialitzades en el tema sobretot de dades, i vam parlar de les noves tecnologies que vindran fruit d'aquest confinament. I bàsicament el que deien és que el que estem veient és que tecnologies que ja hi eren avui són innovadores, però sempre hi han estat. I per tant, com coses que ja coneixíem, ara avui en dia es posen de manifest que són superútils. Avui parlarem amb dues grans dones i dues grans professionals, a qui vull agrair que ens acompanyin, com són la Meritxell Bautista, que és la fundadora de FibraCat, i de l'Ester Manzano, que és directora general d'Administració Digital a la Generalitat i que comparteix secretaria amb mi. I avui parlarem del tema de moda, que és el teletreball. Està clar que ara tots teletreballem per obligació, però després d'aquests mesos, què passarà? Seguirem teletreballant? Què farem després del confinament? Farem reunions presencials o no? Per tant, avui ens ho desvetllaran aquestes dues persones que són unes expertes en teletreball. La setmana que ve, que és el dia 11, tornarem al tema més tecnològic i parlarem sobretot d'intel·ligència artificial en temps de crisi, si ens pot ajudar o no a superar aquesta crisi. I ho farem amb la Carina Gibert, que és investigadora de la UPC, i amb en Jordi Vitrià, que és catedràtic a la UB. I finalment, el dia 18, parlarem sobre el que té a veure amb el sector universitari i aquesta nova forma d'aprendre. Hem parlat molt de la formació online, sobretot dels més petits, però què passarà amb els universitaris? Després d'aquesta crisi hi haurà algun canvi, emprendrem diferent i ho farem amb la Núria Garrido, que és vicerectora de docència i estudiantat a la UPC, i amb la Maria José Figueras, que és rectora de la Rovira i Virgili. Per tant, avui farem la segona, ens en quedaran 3. Us espero a tots i a totes a aquestes sessions dels propers dilluns. I res, sense més, passo la paraula a la Carme perquè es presenti aquestes dues grans dones que avui tindrem debatent. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joana, i bé, moltes gràcies a l'Ester Manzano, directora general d'Administració Digital de la Generalitat de Catalunya, i a Meritxell Bautista, cofundadora de FibraCat, l'operador de telefonia i fibra òptica en català. Bon dia a totes dues. Com esteu? Bon dia, molt bé. I tu? Molt bé, teletreballant, no? Aquí totes, fantàstiques. Bé, abans de començar, jo voldria recordar a la gent que ens pugui estar veient ara en aquests moments que a través del xat d'aquesta plataforma poden deixar algunes preguntes que abans d'acabar aquesta sessió comentarem les preguntes i les passarem a les nostres convidades. La sessió d'avui s'ha titulat "Abans anàvem a la feina, ara la feina ve a nosaltres", la realitat del teletreball en confinament i també en desconfinament, que és això el que volem parlar. Com ja ha introduït la Joana Barbany, són molts els que estem teletreballant, no sempre en les millors condicions. En aquestes setmanes, en aquest mes i mig, hem pogut sentir múltiples vegades que el teletreball que estem fent ens provoca un estrès laboral. D'altra banda, les connexions a les cases hem comprovat que no són sempre les millors per fer cobertura de videoconferències constantment. I aquí volem preguntar a les nostres convidades com està d'evolucionat el teletreball i també com està de connectada Catalunya. Però abans de tot, voldria mencionar un estudi que ha sortit fa uns dies publicat que anunciava que a Espanya hem augmentat durant el confinament 2 hores la nostra jornada laboral. I clar, aquí ens preocupa realment això, sobretot si hem de continuar teletreballant en el desconfinament. No sé com ho veieu vosaltres. La primera pregunta m'agradaria fer-la a l'Ester Manzano i volia preguntar-li, la Generalitat va desplegar un pla de teletreball pocs dies abans del confinament. Això vol dir que tots els funcionaris estan teletreballant i que poden teletreballar. Explica'ns una miqueta això, Ester. Doncs mira, m'agradaria començar amb una reflexió.
I jo penso que s'ha de tenir present que actualment no estem teletreballant o, en tot cas, el que estem fent és un teletreball salvatge per donar resposta a una situació excepcional, no? Perquè realment això no és el que regula el teletreball. El que sí que està clar és que aquesta situació el que està fent és ajudar-nos a veure que si ens ho proposem, el canvi és possible. I això és una realitat. És veritat que la Generalitat de Catalunya portem temps treballant per introduir aquest model de treball, perquè al final el teletreball és això, una nova modalitat de treball. Per exemple, estem treballant el projecte de decret del teletreball, estem també desplegant l'Office 365, estaven identificant i prioritzant casos d'ús perquè volem aprendre des de la part funcional, no només la utilització de la plataforma com a tal. Estaven organitzant activitats, tallers formatius, teníem present les mesures de seguretat, el desplegament de l'Office... Tot això, no? Desplegant el treball en mobilitat. Això vol dir que els funcionaris, l'empleat públic, havia de tenir un equipament també, que això és important pel teletreball. I això resulta que arriba un dia per l'altre i dius, vale, ho estaves tot preparant, però heu de començar. Per tant, clar, dius, en quin punt us trobeu ara o quina seria la fase? Doncs mira, jo diria que ara mateix com a fases no podem parlar, no? Perquè van començar el teletreball com a tal, però hem començat aquest teletreball salvatge desplegant accions a nivell organitzatiu, a nivell funcional i formatiu, no? I sobretot tenint present tot el tema de la seguretat. Què ens passa? Doncs jo penso, i si m'ho permeteu, que la Generalitat ens hem trobat en un moment on hi havia dues velocitats. No? Per una banda, departaments com nosaltres, no? Com el Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública, que com que marxaven d'edifici cap al districte administratiu estaven desplegant aquest model de treball i teníem molta feina feta perquè, per exemple, tots disposàvem d'un portàtil i altra part de la Generalitat que en aquell moment, per exemple, no tenien desplegat l'Office 365, ho tenien allò de dir prioritat, però no en aquest moment, no? Perquè s'havien prioritzat altres departaments i no tothom disposava d'un portàtil. Per tant, ara què és el que ha passat? Desplegant portàtils, obrint també les eines perquè la gent pugui accedir amb el seu ordinador. O sigui que aquest pla de teletreball que s'anava a posar en un calendari, ara l'heu hagut d'accelerar, no? Però també en la formació dels treballadors, dels funcionaris, perquè puguin entendre. O sigui, una formació a distància, que és doble entrebany, no? Sí, mira, ens va passar una anècdota que m'agrada molt explicar-la perquè va sortir molt bé. Resulta que us en recordeu que començaven ja el dilluns a teletreballar, no? Amb aquest teletreball salvatge, i nosaltres precisament aquell dilluns començaven els tallers presencials dels casos d'ús vinculats a l'Office 365. Què ens va passar? Doncs que van dir, i al cap de setmana van dir, això no pot ser, ens hem de reconvertir, i van fer els tallers online. Un canvi brutal. O sigui, ens demanava gent d'altres departaments que vull participar, que m'he assabentat d'això, i la veritat és que moltíssima gent ha participat i el grau de satisfacció molt alt. O sigui que, si volem, és possible, perquè vam fer la reconversió del curs d'aquest taller en qüestió d'hores, i es va fer i amb una qualitat molt acceptable i amb un alt grau de satisfacció que al final és el que compta, no? Que la gent tingui l'instrument per poder teletreballar. I ara, no sé si es pot posar un percentatge, però en aquest moment quin percentatge de l'administració catalana podria estar teletreballant o pot continuar teletreballant després del confinament? Doncs mira, ja et posaré, ho compartiré amb vosaltres, un gràfic, perquè ara l'esteu veient? Encara no. Encara no. Un segon, perquè això a vegades va una mica allò... Ara sí, veritat? Perfecte. Mireu, aquesta és la foto de fa una setmana, de la quarta setmana, diguéssim, de confinament, on hem vist que van començar més de 9.000 persones teletreballant i això s'està incrementant exponencialment. Per què? Doncs perquè els departaments també han vist que primer s'ha de donar el servei. L'administració no para, malgrat que estem confinats. I després, perquè aquest model de treball es
pot ser assumit per un percentatge molt alt. Estem parlant d'unes xifres que oscil·len al 40% de persones que estan teletreballant actualment. És veritat que hi ha un número molt alt de persones que estan treballant presencialment, molts col·lectius ho han de fer, sanitaris, els Mossos, però sí que el personal d'administració i serveis, un percentatge molt, molt alt, aquestes xifres que ara estem actualitzant-les s'incrementen també. Per tant, ja potser estem passant el 40% de persones que estan teletreballant actualment. Això és el que t'anava a dir. Aquí marca 12.356, no? Que seria un 40%, vens a dir, Sí, Esther? més o menys un 40%, sí. No arriba, queda una miqueta. Jo penso que amb les noves xifres que tenim sí que podem superar aquest 40% de persones que estan teletreballant. Penseu que... Perdona, Carme. No, digues. Que en un primer moment també ens van trobar, això no tothom tenia un portàtil i a mesura que s'han anat proporcionant els mitjans i fins i tot habilitant mitjans personals, en algun cas, ens ha permès incrementar aquesta xifra. Jo anava a dir que teníem a la nostra convidada, Meritxell Bautista, fins ara fa poc connectada, un problema tècnic en directe, ha fet que està intentant connectar-se de nou. Estic aquí, ja, Carme. Meritxell, fantàstic. Un problema de temperatura de l'ordinador. Porto masses hores teletreballant. Ha dit el teu ordinador, ha dit prou ja, Meritxell. Ella ha fet aquesta pausa necessària. La tecnologia ha petat, no? Molt bé que tinguem aquí, perquè llavors passaria a fer-te tu les preguntes, no? En el sentit de que bona part del que necessitem per teletreballar és que estiguem ben connectats, bona cobertura, i jo volia preguntar com de cablejada està Catalunya per fer front a aquest confinament, no? I també, de pas, s'ha parlat molt del 5G com a tecnologia que ens ha d'arribar i que es desplegarà d'aquí a molt poc. Si ja estigués desplegada, hauríem tingut els mateixos problemes o s'ha de desmitificar també aquest 5G? Doncs mira, amb les dues bandes anem per parts. Per una banda, la situació de Catalunya és una molt bona situació a nivell d'infraestructura de fibra òptica, a diferència del que potser es pugui arribar a pensar. Vull dir, a més, tot això li sumem el nou pla de la Conselleria per tal d'arribar molt ràpidament i avançant els plans a arribar a les capitals de comarca amb connexions de fibra òptica. Què vol dir això? Doncs que els operadors, bàsicament també operadors regionals o locals o els operadors que hi ha a Catalunya, hem de connectar-nos en aquesta xarxa per tal d'arribar a aquesta infraestructura. Per què és important? I per què aquesta tan bona situació de Catalunya? Doncs perquè això marcarà, veient com hem arribat fins aquí, marcarà sobretot que no hi hagin, o en aquest cas, evitar que hi hagin diferències socioeconòmiques, depèn de la zona on visquis. Però sí que deixem destacar just això, que la situació d'infraestructura és molt bona. Jo us compartiré ràpidament. Aquí podeu veure, vull dir, Catalunya a nivell queda coberta amb les 4 províncies. I la situació del 5G hagués canviat o no. Realment no és que s'hagi de desmitificar el tema del 5G, però sí que és cert que no és un tema a curt termini. El 5G ens donarà una millor latència, ens donarà l'opció de connectar milions de dispositius en un moment. Realment és una tecnologia puntera que serà necessària per als grans avenços de la ciència i de la tecnologia. Ens portarà més ràpidament cap a aquesta revolució tecnològica a la que ja estem immersos, però falta temps i falta molta inversió per totes bandes. Els costos de la implantació del 5G són altíssims per als operadors i, a més, a dia d'avui no tindrà accés tots els operadors. Està bàsicament centralitzat en grans operadors nacionals. Per tant, serà una mica complicat de veure com anirem avançant amb aquest 5G. Per una altra banda, doncs, tornar una mica al que dèiem, no? Estem en una bona situació i encara que les estadístiques donin aquestes diferències,
la realitat és que, a diferència d'altres països europeus, Catalunya té una molt bona situació amb fibra òptica. Entenc que a FibraCat heu pogut teletreballar sense problemes o també heu tingut temes de personal i com esteu vosaltres? T'ho pregunto com a empresa privada, perquè acabem de parlar amb l'Ester Manzano com a administració pública, crec que és interessant també donar la part privada. Quins són els inconvenients que heu tingut, malgrat que sou empresa tecnològica? Doncs just perquè som empresa tecnològica no hem tingut gaires problemes. Nosaltres, a més, com a empresa de serveis bàsics, de fet, ja teletreballàvem d'alguna manera. Estem molt habituats a aquesta virtualitat, tant amb els nostres partners com entre nosaltres. Sí que és cert que per un tema de seguretat vam prioritzar la seguretat de treballadors i de clients i, per tant, tothom teletreballa des de casa seva i ha estat molt ràpid just perquè ja estàvem habituats. Aquí potser el tema ve amb les empreses que no tenien tant per la mà aquesta digitalització. I per FibraCat, de fet, continuem treballant i ho continuem fent així i no ha estat cap problema. Una mica és ajudar a que les empreses ens posem tots les piles i, evidentment, veiem la importància de la digitalització de cada una de les empreses. Al final, Catalunya són petites i mitjanes empreses en la majoria dels casos i no parlem tampoc de grans inversions. És un tema d'aprofitar les eines i de tenir els coneixements com per fer-ho. Sí, en aquest sentit anava la meva següent pregunta ja a les dues i responeu en obert com vulgueu perquè després ja passarem a les preguntes que estem recollint de l'audiència. Però és això, després del confinament, com evolucionaran d'una banda les tecnologies que ens han de permetre teletreballar, però d'altra banda tornarem a les reunions presencials maratonianes que s'han vist innecessàries en molts dels casos perquè ara les estem fent en virtual i potser més directes i més curtes. Em responeu, Ester, o Meritxell, la que vulgui. Mira, jo crec que la tecnologia és la nostra aliada per poder teletreballar perquè necessitem, per entrada, una bona connexió a internet que sigui adequada perquè així podem mantenir, per exemple, aquesta trobada. Jo penso que després continuarem teletreballant, però d'una manera diferent, però hi ha una qüestió bàsica que hem de treballar i és la qüestió de la confiança. Encara hi ha persones que tenen dubtes si els seus equips o no estan teletreballant i si el problema el focalitzem en on s'han d'imputar les hores o com, veient que aquest treball en flexibilitat, doncs necessitem un canvi cultural. La veritat és que necessitem un canvi cultural a les nostres organitzacions, a les nostres empreses, perquè quan llegeixes comentaris o escoltes comentaris com està molt bé aquesta situació teletreballant perquè hi ha una disponibilitat 24/7. Això no és teletreballar. Això és donar resposta a una situació d'emergència. Per tant, hem de garantir en aquesta situació futura un dret a la desconnexió digital i hem de canviar i hem de fer nous hàbits que ens permetin treballar una part en presencial i l'altra part, evidentment, teletreballant. Per tant, per fer-ho efectiu, jo penso, primer, la confiança, però necessitem dotar-nos d'instruments, com per exemple, adquirir coneixements i habilitats necessàries per garantir, per exemple, la nostra seguretat des de casa, també, quan obrim, quan fem servir determinades eines, i hem de ser molt conscients d'això. Hem de determinar objectius clars. Ara estem donant resposta a situacions sobrevingudes que van venint i tothom dona una resposta ràpida. Però després, quan estem en el nostre cicle normal de feina, hem de planificar, hem de tenir clar els nostres objectius, què hem de fer, com hem de desenvolupar la nostra feina, com la planifiquem, per quan s'han de fer les coses i, evidentment, ens hem de dotar de les eines. Quin equipament necessito per teletreballar? Tinc accés al programari que faig servir a l'oficina, no? Puc accedir en remot? Tinc la connexió adequada? Doncs tot això són preguntes que ens hem de fer. Quan tu dius el tema de les reunions maratonianes, Carme, jo penso que aquest distanciament social potser accelera aquesta transformació i hem de canviar un hàbit.
escolta, si estem fent reunions eficaces de manera virtual, ho hem d'aconseguir també de manera presencial, perquè si no la cosa no funciona. Esther, justament això que estàs dient, que estàs parlant de la confiança de les eines, és justament el que ens estan comentant la gent que s'està escoltant ara, no? Per exemple, en Juanjo deia, darrere del teletreball ja és sempre un tema de confiança, no? En el fons, i és el que comentaves, i ell preguntava si creieu que està evolucionant o no, i l'acabes d'explicar. I també tenim una pregunta que ja li trasllado també a la Meritxell sobre el que ella ha dit del 5G, no? Que diu el 5G no arribarà a curt termini i té molts costos per als operadors. És una pregunta de l'Aida. Diu, suposarà també un increment de preu per a l'usuari final? Avui dia internet ja és un servei essencial i ho serà encara més amb el teletreball. Com s'ha de resoldre aquest problema d'accés a la xarxa pels costos que té, no? De moment et deixo aquesta pregunta, Meritxell, però, Esther, tenim una altra per tu en relació al teletreball a la Generalitat, que ve de Sisca, que diu si teletreballem i si fem servir els nostres portàtils de casa, la Generalitat ens proveirà de cara a un futur immediat un portàtil corporatiu en lloc de fer servir CPU al lloc de treball. Dono la paraula a Meritxell, després, Esther, i hauríem de completar així ja el debat. Digues, Meritxell. Jo deixa'm explicar ràpidament amb la pregunta que llançaves a l'aire, que ha contestat l'Esther, que el que hem fet des de FibraCat és recolzar aquest teletreball. Com a empresa privada, en aquest cas, hem potenciat sobretot la combinació amb un ideari de com gestionar aquest teletreball. I a més, tenint en compte que a FibraCat la majoria de les persones que hi treballem som dones, de sobte ens ha mostrat aquesta opció de regular oportunitats, no? Quan aquest teletreball ens ha posat de relleu la necessitat d'aquestes funcions d'oci, de família i de feina. És una mica aquesta combinació que és la que intentem regular. Arrel de les preguntes que em deia, els costos del 5G. Els costos del 5G, de la mateixa manera que els costos a nivell d'infraestructura de fibra òptica són altíssims. I com solucionarem tant la part de 5G com la part de connexions de fibra òptica a poblacions on no hi ha? Doncs sempre ho diem i ho repetiré ara en aquesta combinació de col·laboracions público-privades. Per una banda, la part d'administració pública ha de facilitar que les empreses privades podem accedir i, per tant, nosaltres fem aquestes inversions, però és sempre amb aquesta col·laboració i veure amb quines opcions ens podem ajudar mútuament. Ja no només parlem de fibra òptica, evidentment el 5G ens obrirà també altres alternatives on no arriba potser determinades connexions, però també és cert que el 5G no existeix sense fibra òptica i això és un problema. Però per què? Perquè sense una cosa tampoc tindràs l'altra, i això també ho hem de deixar de relleu. Però després també hi ha altres alternatives de connexions. S'està treballant molt també amb la part de dades mòbils, amb 4G. Vull dir, hi ha alternatives que es poden anar implementant a zones on simplement per ubicació és, no diré impossible, però molt difícil arribar amb infraestructura. I això és una de les coses que s'han de treballar. Està molt bé que apuntis això, Meritxell, que hi ha alternatives de connexió, perquè sona tant el 5G que sembla que si no ens arriba ja demà no podrem fer absolutament res ni teletreballar. I bé que ho apuntis per tenir aquest coneixement. No sé si l'Esther vol respondre a aquesta pregunta que ha quedat sobre la Generalitat. I tant, i tant. Respecte a que si tothom tindrà el seu portàtil, és aquest el pla. Quan us parlava al principi d'aquest pla de desplegament, és evidentment una de les mesures és que tothom pugui tenir la seva estació de treball en mobilitat. Per tant, un portàtil, els auriculars i altres elements també que ens han d'ajudar a que sigui més fàcil, perquè ara mateix sí que és cert que per fer servir el portàtil personal hem d'establir mesures de seguretat també addicionals. Per tant, arribarà per a tothom. Hi ha moltes preguntes per a vosaltres. La veritat és que potser ens hauríem de plantejar aquestes sessions en plan
que comencin a fer preguntes i els responeu des d'inici. Voldria passar una última, perquè ja se'ns acaba el temps i és bastant general per a les dues. Quines eines o apps s'estan utilitzant més per part dels teletreballadors? Quina és la vostra experiència? Parlem molt dels teletreballadors, però què podeu dir de la supervisió del teletreball per part dels caps d'àrea de servei, dels caps d'empresa, no? No sé què podeu aconsellar o aportar en uns últims minuts. Si em deixe... Molt ràpidament diré, o sigui, nosaltres a la Generalitat estem fent servir el Teams perquè és la plataforma que es fa servir com a eina corporativa i després el paper del supervisor és clau, s'ho ha de creure. I això lliga amb el tema del pla de treball que ha de fer amb el seu equip, amb la supervisió, però s'ho ha de creure i ha de confiar en el seu equip i ha d'establir els instruments i ha de fer canvis i ajustar coses en el seu model de treball per poder teletreballar amb totes les garanties amb el seu equip. Hem fet, per exemple, un curs de formació per supervisors de teletreball i un curs de formació per empleats perquè s'ha de tenir molt clara també aquesta visió. Meritxell? Doncs mira, nosaltres us he de dir que per sort tenim grans programadors a l'empresa i nosaltres tenim un sistema propi intern per teletreballar i per fer aquestes videoconferències, perquè prioritzem la seguretat davant de tot i aleshores tenim una eina pròpia. No obstant, sí que des del punt de vista d'operador aconsellem que per fer un bon ús també de l'ample de banda, etc., s'utilitzin plataformes com Teams o com Slack, per exemple, a l'hora de teletreballar i deixem una mica més de banda també per un tema d'ús de plataformes com Skype o com hi ha altres. Però sí que és cert, just el que dèiem a l'inici, que és important preparar tot això com nosaltres, que ja teníem un programa específic i propi per videoconferències i per preparar la nostra empresa. De veritat, vull dir, és importantíssim que tinguem clar que, no diré que Covid, però que la situació que estem vivint ara ha vingut per quedar-se, per de sobte ens ha donat un cop de realitat. Ei, senyors, sabíeu el que era la revolució tecnològica? Doncs bam, no? Ens han donat un cop mal donat, però ens ha plantat en una nova situació de manera molt ràpida. Potser els timings estaven marcats amb una mica més de pur mig termini i això ha fet que ens haguem d'adaptar i és necessari. Necessari perquè el futur ens marcarà també en el resultat de les nostres empreses. No, molt interessant perquè de sobte heu parlat d'una situació que alguns són aspectes individuals, psicològics, diria jo, no? El tema de la confiança. Molta gent pot tenir certa por tecnològica a enfrontar-se a eines que no ha controlat fins ara i en canvi és molt expert en la seva àrea, però pensa que reduirà la seva capacitat de l'haver-se de comunicar a través d'eines tecnològiques, però d'altra banda el que apuntava també ara la Meritxell, que és molt cert en el cas de les empreses, però també de les organitzacions, fer-se aquest pla de nou treball o de com es treballarà a partir del desconfinament. I això és el que mencionaven els nostres convidats de la sessió de la setmana passada, especialment la Marta Gascón, que deia l'empresa o organització que no es faci un pla sobre aquests aspectes que mencionaves ara, Meritxell, de quines plataformes farem servir, si són segures o no, però també si són propietàries o són de codi obert, que s'ha parlat molt aquests dies, de per què hem de fer servir una marca i per què no anem al codi obert. Després s'han vist fallos en certes eines de codi obert i en certes eines també privatives. Per tant, tot això és com un nou món en el que haurem forçosament d'entrar. No sé què penseu ja per acabar, Esther i Meritxell, no? Totalment d'acord, és un món en el que s'ha d'entrar. Ha vingut... Tu podies estar preparant-te com a organització per fer front al teletreball, com comentaven, i ens ha passat a nosaltres, però evidentment això ha vingut de cop i hi ha moltes mesures que encara s'han d'acabar tot el tema, per exemple, vinculat amb la seguretat, la privacitat, algunes plataformes que no estan preparades. Ja no parlo fins i tot de plataformes de treball col·laboratiu, sinó eines internes de tramitació que per obrir-les a internet s'han de tenir un seguit de mesures de seguretat i tot això l'estem fent i l'hem
hem de continuar fent perquè hem de treballar amb totes les garanties. Al final hem de treballar en qualsevol espai, no cal que sigui a l'oficina, però sempre en garanties de seguretat i sobretot en el cas, evidentment, també de l'administració pública que està donant un servei al ciutadà i hem de tenir molta cura amb la informació i amb les dades que hi estem treballant, evidentment. Per tant, un pla a mig i llarg termini. Fantàstic. Jo una mica per acabar de rematar, el que acabo de dir és la necessitat de les empreses a invertir en la digitalització de la seva empresa. És bàsicament això. I evidentment, doncs, les... Mal moment per invertir, Meritxell, eh? Bueno, però mal moment per invertir, però a vegades no estem parlant de costos molt elevats, eh? Vull dir, simplement és materialitzar un pla per tal que la teva empresa funcioni, perquè si no corres el risc que no funcioni i, per tant, no tinguis les opcions aquestes ni d'invertir. És sumament important que ens adaptem als temps on estem, ja sigui mitjançant la reducció de costos. Al final, cada empresa coneix la seva tessitura i en què són forts, en què no són forts, però la importància de la digitalització ens venia avisant i ara ens està posant a tots les piles de manera molt ràpida. Nosaltres, encara així, com a empresa tecnològica, també hem hagut de fer un esforç per assegurar que tot el que teníem estava bé, protegir sobretot tota la part de seguretat, protegint els nostres treballadors i treballadores, i ho hem fet de manera ràpida. La gent que no ho ha fet de manera ràpida es nota a nivell en aquests dies. I ja no parlo de grans empreses, parlo des del petit comerç que s'ha vist de sobte abocat al comerç online, vull dir, fem coses, hi ha moltes maneres de fer-ho. I després, evidentment, anem a buscar la manera d'ajudar. És evident que una connexió a internet és necessària. Fins aquí hem de posar totes les eines, l'administració pública ho està fent, les empreses privades ho estem fent també. Doncs amb aquest missatge d'urgent transformació digital acabaríem aquesta segona sessió del SIC and TIC Talks. Moltes gràcies, Esther, Meritxell, per les vostres paraules i coneixement que ens heu deixat. A mi només em queda recordar que el dilluns vinent ens tornem a trobar, parlarem d'intel·ligència artificial, què pot fer i què no pot fer la intel·ligència artificial. També anem a desmitificar una mica. Els sistemes intel·ligents realment poden predir nous brots d'aquesta pandèmia i detectar encara noves malalties desconegudes. Parlarem amb dos investigadors d'intel·ligència artificial que tenim a Catalunya de primera, són la Carina Gibert, ella pertany a la Universitat Politècnica de Catalunya, i amb Jordi Vitrià, investigador també d'intel·ligència artificial a la Universitat de Barcelona. Us esperem a totes i a tots el proper dilluns 11 de maig a les 13 hores. Fins la setmana vinent. Gràcies. Bona tarda. Gràcies. Adéu a tothom. Adéu.